És el documental dels participants del projecte Barribook. Una quinzena de nois de diversos orígens han tractat el tema de l'assetjament escolar relacionat amb el racisme i la xenofòbia. Sí, David. Me están tirando la gorra, profe. Normalmente eso pasa en los colegios, es que vas a un colegio nuevo y si eres de otro país te llegan a un poquito a discriminar. A banda d'aprendre a fer el documental tècnicament, l'activitat també ha servit als joves per reflexionar sobre el respecte a la diversitat cultural, han après a treballar en equip i han millorat la seva integració al barri. Nos ha ido a conocer a las personas, a tener más confianza y a conocer nuevos lugares como Boca Nord que yo no conocía. És l'equipament on s'ha fet el taller durant els darrers 4 mesos. La iniciativa és del Servei de Convivència i d'Interculturalitat d'Horta-Guinardó en col·laboració amb l'entitat social El Parlante. La idea es generar un espacio crítico, un espacio de reflexión. La idea es que los y las jóvenes puedan sensibilizarse frente a problemáticas que les atraviesan, pero sobre todo que puedan como expresar su propia voz, ¿no? Y que la ciudadanía en general pueda conocer las historias que estos jóvenes tienen para contar. L'objectiu dels impulsors de la iniciativa és aconseguir que es pugui dur a terme de forma continuada durant tot l'any i que estigui autogestionada pels joves participants. Bien, si quieres jugamos los dos juntos, pero no te vayas. Sí, de verdad. Vale, está bien.